go. Bosses, tu. Grazie. Va bé. Uri! Albert. Estic portant 2 minuts i mig de trucada i... Sí. Què fa? Jo estava intentant parlar amb tu, però no contestes. Ja, t'he trucat i he dit, mare. Ets tu? Bon dia, Frank. No, pues. Quina rebentada òssia dels dits, tu. Sí. Vale. Diu, papi. Bon dia, Sergi. Què passa, Uri? Perfecte. No, perdó. Perquè la tenim ordenada. Això també s'ho vol aquí. Aviam, aquests patos. Sí, dona, sota. Va, Sergi, desplaça't de manera... lateral, no? Jo no els he pillat els patos, tio. Take it, baby.
ronda, salvament marítim. Sí, home, deixa'm acabar. Va, espera. No. Tu, un altre cop no, eh? Que l'Oriol s'ha vestit. No, ara ja em vestit ready, jo ja. Ja hem tingut una ració diària. Això s'avisa, jo vaig amb jersei. No, jo m'estic Esto no fa. Mira, Vicky, mira quin abdominal. Que algú l'agafi, agafa l'ampolla! Té un estil agafant tot el mar. No, l'agafen... Ai, bonet. Bé, bonet, bé. Bé, la Greta estaria orgullosa. Ara posa un petardo d'aigua i tira. No, a veure, crema aquest puto sol. Ja us diuen tant, per dir moltes coses. No, per quants dies. Fuck, where are we going to go? We are going to... We are going to go to the tag. Estamos en Ulleres, jo podria quedar, però no, perquè està molt tranquil, eh? Ha de la hierro, Allò és un altre residu? Això d'aquí a l'esquerra. Sí, no, és una boia. No, això és una boia. Un palangre? ¡Ah! ¡Es un encapazado! No es un fardo, tío. La fiesta! Es un fardito. Sense, loco. E io non parlo italiano, ma Bruno sabe parlare un poquito di brasileiro. Benvenuti a Radio Caipirinha, son casi las 9 de la mañana, 6 horas menos o Rio de Janeiro. E bem-vindos para um novo vídeo no canal. Hoje estamos em uma casa desconhecida, se chama Sereninha porque la más siempre está tranquila. E vamos dançar, e depois vamos pescar unos peixinhos, e depois a buscar unas meninas, pero por aqui não veo nada,